Diumenge 21 de juny és el Dia Internacional de la Música i volem comptar amb tu perquè, malgrat els temps difícils que vivim, no deixi mai de sonar. La música sempre hi és al llarg de la teva vida, quan estàs eufòric o quan caus a terra. Acompanyem més que mai el món de la música i a les persones que la fan possible. Des de l'Acadèmia Catalana de la Música fem una crida. Diumenge 21 de juny et necessitem per fer-nos visibles. Quan faltin 5 minuts per les 8 del vespre, surt als balcons, terrasses i places. Fes sonar ben fort, de la manera com tu vulguis, Al·leluia de Leonard Cohen. Toca un instrument, canta la cançó, balla-la o fes que soni el teu aparell de música. Tot s'hi val. Ens acompanyes?